D'Alzira, la reganyà. És el nom que li dona un dolç tradicional d'origen molt humil que combina la mona de Pasqua amb la carabassa, que ha sigut elegit per els forners d'Alzira com un producte singular del poble d'Alzira. Són molts els dolços elaborats en carabassa en la nostra ciutat, i un dels quals tenen com a ingredient fonamental, com dia la carabassa, els bunyols i l'arnadí. Però sense dubte la reganyà elaborada amb aquesta hortalissa és la més particular i la pròpia dels forns d'Alzira, i especialment d'aixos forns tradicionals que generació tras generació mos estan donant eixa recepta com és la reganyà per a disfrutar-la. Com és sabut per molts els dolços tradicionals valencians que contenen mel, llavoretes, sucre de canya, canella, carabassa o fruita seca, tots venen de l'època musulmana. Aquesta herència cultural del regne musulmà en València i la seva pervivència en el posterior regne de València a cristians afectar en quant a les costums, tradicions, deixant també eixa gastronomia en les empremtes, especialment com a la reganyà. En l'expulsió massiva musulmana per Felip III, els més joves d'origen musulmà es quedaren com a treballadors a les cases cristianes, fent faenes de la casa, especialment les faenes que els amos no volien fer, com era cuinar, i pot ser que aquesta siga la raó i l'origen de la nostra reganyà d'Alzira. A hores d'ara, la reganyà ha passat a elaborar-se no solament en les cases, sinó també de forma tradicional en els forns de la nostra localitat, a més de que el nostre poble accepta eixa recepta que és transmesa de generació en generació. Ja són molts els anys que des de l'Ajuntament es fomenta el consum d'aquest dolç tan nostre. Quan vulguis vindre a Alzira, visita algun forn de la ciutat i no te'n vagis sense la teua reganyà. Este pròxim dijous se farà un altre concurs de reganyà on forners i també particulars volen demostrar quina és la seva artesania culinària en la reganyà d'Alzira. Pots vindre i comprovar de primera mà que la reganyà és un dolç molt típic de la nostra ciutat.